¿Qué tiene, señora Irene? Bueno, enviar que sí. Hola, buen día. Bueno, enviar que Ah, sí. muy bien. Anem a veure, ahir vam enviar aquest correu, a part de vosaltres, a totes les De acuerdo. oficines locals, en aquest cas de la província de Barcelona, i també als coordinadors provincials, com veu veure, de que la gent tingués preparat els vehicles i tot allò que es va dir ahir, els vehicles, el material, els vehicles amb combustible, les cadenes dels vehicles també, i que estiguessin preparats tal. Entenc que això és així, no? Sí, sí. Ja. Correcto. Vale. Xavi? Sí, està fet. Vale. Mireia? També. Vale. I el magatzem d'Igualada també, no? També, Això vol dir que tens que tenir gent preparada per sortir aquesta nit, o aquesta matinada. El Carlos, que és el referent de socors d'aquí a la zona, ja sap que ja té la seva gent preparada. Llavors, en relació a la nostra actuació poden passar dues coses. La poc probable és el tinguem que muntar albergs, perquè pensem que és un episodi que si són 8 o 10 hores no hi té que haver més problema. És més probable que els ajuntaments us convoquin perquè els plans de protecció civil de cada ajuntament. Vale, que això segur que ja ho hem fet. Llavors, no cal ni dir-ho, que és molt important que hi siguem i que també col·laborem des de la nostra perspectiva amb el que podem aportar a cada territori, no? Ja tenim molt imprincat a dintre de que quan hi ha una emergència activem tots els voluntaris de suports i emergències i els vehicles i tal, això jo penso ja ho tenim molt imprincat, que comencem també a mobilitzar voluntaris socials, o sigui, persones que per una banda han de fer trucades, això per una banda des de les oficines locals, i dos, el vehicle aquest que tenim de proximitat amb cadenes per si calgués fer alguna gestió urgent per a algunes d'aquestes persones, generalment gent gran que està sola. Bueno, jo crec que és activar, per una banda, també tenim tot el tema dels vehicles de proximitat que s'han de poder utilitzar, de fet que estiguin dotats, ja tothom té cadenes, i en principi això sí que s'hauria de contemplar per fer doncs, una mica el que ha dit l'Enric, no? Identificar aquelles persones grans per veure una mica quin és aquest seguiment i com estan i oferir una mica per això que diu, no? Si hem de fer alguna gestió, doncs d'anar a buscar algun medicament, algun menjar o qualsevol cosa. Nosaltres ens coordinem jo mateix pels companys, hem creat tots els equips de socors de la província que siguin preparats i a l'espera de si rebem alguna restricció i si dic que l'Ajuntament de Lleida ens ha sol·licitat que ens donem ajuda per muntar un allotjament temporal pel Pla i Blu perquè es veuen desbordats i no tenen capacitat per allotjar totes les persones. Vale, sí, ja m'ho comentava. O sigui que muntarem en principi el Merc a Lleida, Sí, ara estic aquí, ara us tinc un missal redactat, quan acabem la multi us l'envio per correu perquè estigueu en línia. Permanentment, a través de les xarxes socials, el nostre Facebook i el nostre Twitter, tots intentarem anar donant informació per ser referents a la ciutadania sobre aquest tema. És un tema que vam començar a provar i ens va anar bé, però per fer això necessitem informació constant. En principi això, que si munteu o teniu previst muntar algun alberg, com per exemple a Lleida aquest any, que sí que ens passeu el referent que hi haurà, la persona de contacte i el nombre de llits per si fan alguna petició en concret o trucant a la direcció general. En principi aquesta previsió, com fem habitualment.